Aquest aparell no funciona, però aviat podran arreglar-lo per allargar la seva vida útil. Reparar abans de llançar és una de les actituds que es vol fomentar durant la Setmana Europea de la Prevenció de Residus. Aquesta marató de reparacions serveix per encoratjar la ciutadania a llançar menys. Hemos aprovechado esta ocasión para traer un aparato que teníamos estropeado, que es, bueno, es un robot aspiradora, y bueno, pues nos han estado asesorando para ver cómo podemos repararlo y bueno, pues porque no teníamos ni idea, vámonos. Entonces, bueno, pues ha sido muy interesante, ¿no? Porque ahora ya nos han dado unas pautas y unos consejos y ya yo creo que lo podremos arreglar. Estoy cosiendo una flor y me estoy divirtiendo mucho. Reaprofitar roba per fer noves peces o complements, reparar bicicletes, joguines i ordinadors o restaurar mobles són algunes de les activitats que es poden fer a la deixalleria. Hi ha molt interès per tot aquest tema i gairebé sempre hem omplert tots els tallers que tenim, taller de reparació de bicicletes, de reparació d'electrodomèstics, aquí mateix ara estàs veient tallers també per reciclar roba, botons, per fer objectes que després ens acompanyaran i després també tot el tema dels mobles. A banda del reparator també ha tingut lloc la Gratifira, un espai d'intercanvi gratuït. És una fira on no hi ha transacció comercial, sinó que és tot 100% gratuït. Bueno, el dia no ens ha acompanyat molt, però estem contents i crec que és un camí que tenim molt per recórrer i la ciutadania pot col·laborar molt. Tot i que el temps no ha acompanyat gaire, les activitats per fomentar la prevenció de residus han estat tot un èxit.